vilatans i vilatanes. Una setmana més entre vosaltres davant d'aquesta situació que tots ens té molt preocupats. Aquests dies molts veïns i moltes veïnes ens feu una pregunta de quan durarà això. Preguntes que nosaltres no sabem donar resposta. Però sí que des del nostre ajuntament seguim treballant per ser un referent per als nostres vilatans i vilatanes i ajudar en qualsevol situació que ho requereixi. No dubteu que aquesta és la nostra obligació i treballem pels nostres vilatans i les nostres institucions. Unes primeres paraules d'agraïment i encoratjament a totes les persones, als sanitaris del nostre CAP, perquè els guissonencs i guissonenques també n'estem orgullosos i orgulloses de vosaltres. I potser no us ho fem arribar per xarxes, però sí a través d'aquest vídeo. Gràcies per la vostra professionalitat, per les hores que feu i el positivisme que ens esteu transmetent a tots els veïns de Guissona. Gràcies Pilar, Neus, Quico, Judit, Àngel, Rosa, Montse, Tere, Tània, Marta, Àngel, Cinta, Nacho, Anna, Francesc, Juanfra, Ladi, Ignasi, Carles, Petro, Evelyn, Míriam, Lluís Fernando, Josep, Freddy i Dani. Gràcies perquè estem a les vostres mans i estem molt contents. Informar-vos que fins a dia d'avui ens han comunicat al Departament de Salut que solament tenim un cas positiu de coronavirus a Guissona, que està derivat a l'Arnau i està sota control en un estat lleu. Des d'aquí li donem molts ànims a la nostra veïna i a la seva família. Sí que és veritat que hi ha nombrosos casos confinats en els seus domicilis per precaució o per contacte amb un positiu. Recordeu que aquests dies les dependències de l'Ajuntament no estaran obertes als ciutadans, però podem atendre trucades telefòniques des de les 9 del matí fins a les 2 del migdia. No es fa atenció presencial, però podeu utilitzar l'oficina virtual o el correu electrònic ajuntament@guissona.cat. A totes aquelles famílies que porteu els vostres fills i filles a l'escola de música i a la llar d'infants, la Junta de Govern hem decidit no emetre el rebut del mes d'abril, estudiar amb la Diputació i la Generalitat aquesta situació de les nostres llars d'infants i escoles de músiques i us farem arribar a les famílies afectades un comunicat informant de com quedarà la situació definitiva. Aquests dies tenim la policia local dedicada a tasques d'atenció als ciutadans. Recordeu el número de telèfon per a qualsevol tema que tingueu o requereixi: 618 30 42 42. I també tenim la Brigada Municipal fent tasques de desinfecció d'espais públics i manteniment de la via pública. Un equip de persones orgullosos i orgulloses de desenvolupar aquestes tasques en moments difícils i d'incertesa. Gràcies. Els vilatans i les vilatanes us ho agraïm moltíssim. Tenim també el voluntariat activat en dues tasques molt necessàries. Per un costat, les mascaretes. Una vintena de persones estan cosint el teixit i properament el lliurarem al CAP i a la Fundació. Mil gràcies a les persones que heu donat el material, persones que cosiu i persones que ens ajudareu a fer arribar aquest material als seus llocs de destí. I també ja hem ajudat algunes persones necessitades a fer compres diàries i a portar medicació. Si recordeu, el telèfon en aquest cas és el 636-73-67-80. A tots i a totes, gràcies per aflorar l'altra cara de Guissona, una Guissona solidària, orgull de Guissona. En moments com aquests ens hem de sentir orgullosos de viure a Guissona. I per acabar, a totes aquelles persones que veieu aquest vídeo i esteu amb símptomes i no us acabeu de trobar bé, molts ànims i força per superar aquesta situació. Com deia Miquel Martí Pol, no t'assenyalis fites, fes camí. Anem fent camí plegats. M'agradaria acabar el vídeo d'aquesta setmana amb una cançó de l'Axan Bustos, Tornarem, i que sempre li trec la pols quan hi ha moments de dificultats. Tingueu bon cap de setmana i ara més que mai, salut i família. Trencar aquest desencert comença en un mateix. Tornem a les arrels dels somnis que ens van veure néixer. És temps de ser valents, és temps de ser conscients que cal cor i cervell i no voler